Bon dia, sóc Ivan Sant, editor del Diari de la Neu, i avui us vull presentar aquests esquís de Head, el Super Shape i Magnum. Aquests són els esquís que he estat portant en aquesta temporada, la 2019-2020, i ara veureu on els he estat posant a prova. Avui també hem provat els esquís Head. Avui els estem provant a Ena Cambradat. Avui els provem a Arbolida i fot un fred. I avui els estem provant a Panticosa. Avui els estem provant a Portepo i Moret. I avui els estem provant a Sant Larí. Bé, explicar-vos que a causa del confinament no hem pogut acabar aquest vídeo tal com estava previst a pistes, però igualment arriba el moment d'explicar-vos quines han estat les sensacions que ens han donat. Així és que som, us explico. Mireu, dir-vos que aquests esquís els he estat provant amb neus de tota tipologia, amb pistes de totes les dificultats. Amb ells he estat fent girs curts, girs més amples, i la veritat és que el resultat ha estat molt satisfactori. En definitiva, dir-vos que són uns esquís molt recomanables, estan pensats per esquiadors avançats o experts, així és que si l'any que ve us heu de canviar el material, tingueu-los en compte. La meva experiència, personalment, ha estat molt bona. Doncs molt bé, això és tot des de Puigcerdà. En temps de confinament, ja ho veieu, des de casa, tranquil·litat, paciència, i dir-vos que l'any vinent segur que ens tornem a veure a pistes. Vinga, paciència, adeu!